Bon dia, em dic Pepi Milà i sóc la responsable d'aquest celler de vins de Masia Can Roda, que està ubicat a Santa Maria de Martorelles. Com podreu veure, això és un oasi de pau i de natura molt a prop de Barcelona. Al final estem a 20 minuts i podeu trobar tota aquesta finca que està declarada com a forestal, per tant està totalment protegida, i les muntanyes que tenim a darrere formen part del Parc Natural de la Serralada Litoral. Fem vins blancs, negres, escumosos, rosat i algun dolç, i el nostre raïm més important en aquesta zona és la pansa blanca. Doncs ara anirem a donar una volta perquè pugueu veure aquests jardins i aquestes vinyes que tenim aquí al voltant de la masia i que, si us fa il·lusió, podeu vindre a visitar dins les nostres activitats d'enoturisme. Bon dia, soc el Quim Casacuberta, soc el responsable comercial pel Maresme i part del Vallès Oriental de Reventós d'Alella, i ens trobem a la masia de Can Matons, que és la seu del celler Reventós d'Alella, on des de l'any 1981 estem elaborant bàsicament vins blancs centrats en la varietat autòctona de la zona, que és la pansa blanca. Pensa que amb una anyada bona estem elaborant unes 400.000 ampolles de vi blanc de les 60 hectàrees de vinya que tenim controlades a la zona, entre Santa Maria de Martorelles, Sant Fos, Montornès, la Roca del Vallès i una mica la part de Tiana, Alella i Montgat. Tots municipis dintre de la DO Alella, de les més petites, però les que té les característiques més especials de tot Catalunya. Us esperem aquí a Santa Maria de Martorelles perquè pugueu vindre a gaudir d'aquests voltants que tenim. Tenim un producte únic que val la pena provar-lo i defensar-lo i aconseguir que totes les cartes dels restaurants de la zona els tinguin referenciats. Us esperem a Santa Maria de Martorelles.